la veritat és que ens fan una mica d'enveja, perquè, home, ara aquesta hora està en plena solana, en plena onada de calor, temperatures que mica en mica van pujant, tenim molts números, o no? De fet, ara ho sabrem, de patir un cop de calor. Margarita Gené, molt bon dia. Bon dia. Veig que venim fresques i florals. Bueno, d'estiu. Això va bé, els colors clars així pels cops de calor? Clars, i si pot ser de cotó i d'allí, sí, que transpirin. Molt bé, avui parlarem d'aquests cops de calor. De vegades, una persona té allò molta calor i diu, ui, cop de calor. Cop de calor, què és? Quina diferència hi ha entre el cop de calor i una calorada de por? Sí, exacte. Vull dir, un que té, pues, que està vermell, sufocat, que diu quina xafogor, no és el mateix que un cop de calor. Per dir que hi ha un cop de calor vol dir que els òrgans nostres interns estan fallant degut a la temperatura que hem arribat a tenir corporal, interior. És a dir, nosaltres, els humans, igual que altres mamífers, són animals de sang calenta, vol dir que necessitem per funcionar una temperatura regular. I el cos ja té els seus mecanismes. Si fa fred, el que fa és el vasoconstricció, és a dir, per evitar pèrdues de calor. I si fa calor, el que fa és al revés, vasodilatació, suar per treure la calor de dintre. Fem de termorreguladors, ens regulem, ens autoregulem. Exacte. Clar, què passa? Que si jo tinc calor, no és el mateix. Oi, quina calor, no és el mateix que dir un cop de calor, que vol dir que hem arribat amb una temperatura, que normalment és 40-41 graus interior, que fa... Déu-m'hi-do. Sí, que posa en perill de que els nostres òrgans funcionin, bàsicament el cervell. Sobre 40-41 deixa de... Bueno, ja pateix de forma important. Perquè ara, quina temperatura tenim habitualment interior? Home, en teoria 36-37 graus. No. Això és el que funcionem normalment, són 36-37 graus. I en cop de calor interior 40? 41, sí, 41. Podem arribar. Quins tipus de cops de calor hi ha? N'hi ha de diferents tipus? Bueno, tenim el clàssic, que és la persona gran, no? Perquè, a veure, la calor ens produeix, diríem, tres coses. Deshidratació, perquè com suem tant, doncs, si no incorporem els líquids, perdem més líquids dels que incorporem, ens podem deshidratar. Es poden agravar les malalties cròniques de gent gran que tingui malalties cròniques i el cop de calor. Llavors, el cop de calor clàssic seria aquell de la gent més gran, que és més vulnerable, o la gent que treballa al carrer, o inclús els bebès, que el seu termostat és més... sensible. Més sensible, i que normalment hi ha patologies, sobretot amb la gent gran, hi ha altres patologies afegides. Poden tenir problemes de cor, problemes respiratoris, es descompensen, i això seria el típic clàssic. Val. I després està l'actiu. A veure, què és això del cop de calor actiu? És com la meva filla. Avui, què ha fet? Com diu que les dues anaven a entrenar a bicicleta. Pues, ah, molt bé. Clar, és aquells joves... Aviam, com se diu? La Martina. Martina, per favor, no m'ho facis a les dues de sortir en bicicleta. No, aquest seria un dels primers consells. Exacte. Vull dir, evitar fer exercici a les hores puntes, perquè per més que un estigui sa i tingui força i estigui, no tingui cap malaltia de base, es donen cops de calor. Sí, tindríem el cop de calor endèmic o ja vingut, doncs, això, no?, per l'edat o per... els bebès o... I després el cop de calor sobtat, el que ens pot agafar a tots un cop de calor? Home, sí, ens pot agafar a tots. En realitat estem exposats al sol, pues, o perquè hem pres massa el sol, o perquè estem fent exercici a l'aire lliure, o estem treballant a l'aire lliure, segons quins treballadors o el que sigui, i va augmentant la temperatura. Aleshores, nosaltres què és el que notem? A part de trobar una persona o que ens estarem vermells i que ens trobarem una mica marejats, pues, el pols s'accelera, podem inclús tenir nàusees, vomitar, i ja l'estau ja, quan ja és més greu, és que inclús ja perdem una mica, tenim deliris, el sentit, i podem caure i acabar en coma, perquè bàsicament és una mort del cervell. Bueno, sobtada no, perquè va tenir mica en mica, es va donant compte, però vull dir que si trobem una persona que està amb aquestes símptomes que hem dit, el que hem d'intentar és treure-li la roba i que, si vols, parlem després de com ho podem fer. Sí, de com ho fem. Però si fem allò, la cronologia, per evitar el cop de calor,
Hi ha coses que podem fer per evitar-lo? Home, a part de no sortir a les dues... Sentit comú, eh? No sortir a les dues... El millor consell per evitar un cop de calor és sentit comú. A veure, no posar-nos al sol, per més que ens agradi, entre les dues i... Bueno, les 12 del migdia i les 5 de la tarda. Ni quedar-nos adormits al sol. Intentar, la gent que els agrada passejar, la gent gran que passeja, sortir a primera hora o a última hora. Intentar buscar l'ombra, fer servir líquids, és a dir, anar bevent aigua. Si tenim un barret, millor. Fer roba, com hem dit, lleugera. Amb els nens més petits, que són més... Bueno, buscar si ens podem ventar, millor. No? O estar en un lloc que hi hagi un ventilador aire condicionat. Intentar evitar les situacions de calor. Molt bé. I aquests bebitos, que no, pobres, no poden dir res, els hi hem d'anar oferint aigua, intentar també que portin roba i, si no, desvestir-los-ho, no posar-los al sol i banyar-los amb freqüència. Molt I, sobretot, no deixar un bebè dintre un cotxe, que això cada estiu passa. No, és que és el que, per això dèiem, el sentit comú, que de vegades ens dediquem a donar consells i dius, el primer és allò que és que ho hem de tenir directament gravat. Això és prevenció, però ens passa. Això que dèiem, o ens passa a nosaltres... Si ens passa a nosaltres, què hem de fer? Si detectes que perds una mica... Anar a l'ombra i refrescar-se. Molt bé. Si és un mateix, vol dir que encara no està en una situació molt greu. I si veus algú? Aleshores, si veus algú, si està en coma, doncs portar-lo o trucar o portar-lo a un centre sanitari amb les finestres obertes, que vull dir, intentar que vagi durant el trajecte i si se li ha de treure la roba, se li treu la roba. I si no està tan malament, però està, com dèiem, que ja diu frases que no tenen gaire sentit, aleshores el que hem d'intentar també és treure la roba, posar-lo a l'ombra, posar compreses fresquetes a part del cos i, si no, inclús anar rojant amb aigua i anar ventant. Buscar una font d'aigua. I anar ventant. El que no es recomana tant, que hi ha gent que ho fa, és posar amb una banyera amb aigua molt freda i gel i posar la persona a dintre, no? Ah, no, amb aigua molt gelada. Inverse. Sí, perquè es fa una vasoconstricció i aleshores la calor es queda dintre i no surt. Per tant, és anar refrescant i anar també ventilant per ajudar a que la calor interior vagi sortint amb la vasodilatació. I Margarita sempre ens ho dius, si veiem alguna cosa al carrer, si passa alguna cosa, no sabem actuar, emergències. Ah, exactament. Trucar als que sou professionals, que evidentment en sabeu molt més que nosaltres.